Fins i tot els amics més propers de Joan Miró deien d'ell que era un home molt reservat, hermètic. Què s'amagava darrere aquest mur d'intimitat? En la primera gran biografia de Joan Miró, el periodista Josep Massot confirma alguns clixés sobre l'artista i en desmunta d'altres. I la versió que va donar el Pla era el d'un pagès que estava tancat en si mateix, un tio molt ingenu, i jo crec que ha pogut demostrar que tot el contrari. Miró va ser una persona que sempre va treballar en grup, li agradava molt treballar en grup i, a més, per canviar la realitat. Joan Miró tenia un gran sentit de l'humor i era molt aficionat a les pel·lícules de Buster Keaton. El nou llibre sobre l'artista recorda també la seva generositat, desvetlla els seus amors i destaca la seva vessant de lluitador constant. Des de petit, Miró tingué clar que volia ser un artista universal i no ho tingué fàcil, començant per les humiliacions del seu pare i seguint per les crítiques que aixecava al seu treball. Tenia dues personalitats. O sigui, darrere sa màscara de burgès i ben vestit i dant i tot això, tenia un potencial salvatge i uns demonis interiors brutals. Per aquesta primera gran biografia sobre Miró, el mallorquí Josep Massot ha hagut d'investigar durant anys. Ha hagut de fer un rodeo a través de testimonis familiars, de cartes no directes, sinó d'entre amics. El nen que parlava amb els arbres són més de 800 pàgines que ens acosten al Miró més artista i més humà.